A partir de 1922 i fins a 1928, Lluís Companys i la seva família estiuegen a Castellar, concretament al lloc on ens trobem, al carrer de les Roques i a la casa de Cal Targa. En aquells moments, tot i que Companys ja era diputat, no arribava encara a tenir el nom que va tenir posteriorment com a ministre de Marina i posteriorment, sobretot, com a president de la Generalitat de Catalunya. Tot i que Companys i la seva família feien vacances, això de fer vacances no era una moda gaire extesa. I a més, tenint en compte que, tot i que Companys procedia d'una família benestant, diguem-ne que era una persona força austera. Aquí a Castellar, a Companys se'l recorda bàsicament com una persona molt ben vestida, molt elegant, però diguem-ne que molt despistat i una mica descuidat. Segurament, quan sortia de casa, l'home sortia molt ben, sortia amb la seva americana, sempre amb el seu mocadoret al coll, però a vegades podia sortir amb els pantalons del pijama i amb les espardenyes de 7 vetes, o bé amb una taca, amb una vora descosida. L'home era molt despistat per les seves coses, era molt intel·ligent, però també era molt despistat. Això sí, sempre anava amb el seu mocadoret a la butxaca, això no el treia mai. La seva primera esposa, Mercè Micó, i mare dels seus 2 fills, del Lluïset i Maria de l'Alba, estava aquí a la casa i sobretot aquí en el pati, al migdia i a la tarda venia sobretot la quitxalla i els hi donava galetes i carmels i molta quitxalla. Recorda que sobretot venien aquí a la casa no a veure Companys, sinó a que la seva dona els hi donés d'aquestes galetes. Després de sopar, al vespre es feien tertúlies al que és el pati de la casa. Normalment aquí en el pati es feia com un petit ressopó amb crancs i també amb granotes que el propi Companys i els seus amics havien anat a buscar o al rec de Fonts Calents o també a la bassa del Brunet. A més, aquestes tertúlies es repetien gairebé tots els dies en què ell era aquí i, a més, hi participaven bàsicament tant ell com altres polítics de la vila. També val a dir que Companys va fer molts amics aquí a Castellar i sovint hi anava a esmorzar o a berenar amb ells a les seves vinyes, a la Font dels Casots, i feia una vida molt activa aquí a Castellar. El 5 de juliol de 1933, ja com a ministre de Marina del govern de Manuel Azaña, Companys visita el seu bon amic Antoni Tort, i ja que entre ells eren molt sovint que es fessin visites, que Companys vingués aquí a Castellar i que Antoni Tort també anés a Barcelona a veure'ls. I aquestes trobades normalment acabaven amb un dinar a l'Hostal de les Arenes. Una altra de les vegades que va venir Companys va ser el 23 de setembre de 1934 a motiu de la inauguració del grup escolar Emili Carles Tolrà. Després de fer l'acte i els parlaments, van anar a dinar tot el grup a l'Hostal de les Arenes, comptant que eren unes 200 persones. I l'última visita que va fer Companys a Castellar va ser al maig del 36, quan Companys, ja com a president de la Generalitat, va convidar a tots els periodistes que seguien la informació de la Generalitat a dinar també a l'Hostal de les Arenes. Lluís Companys va morir afusellat al Castell de Montjuïc el 15 d'octubre de 1940.